La participació és un element clau en tot el treball de l'Observatori. A través de les nostres activitats, promovem una participació activa i autèntica de pacients i cuidadors i d'altres actors, si necessari. Utilitzem metodologies de cocreació per reduir la simetria de poder entre actors. Entenem la participació com a element clau per entendre les necessitats no cobertes de pacients i cuidadors i així oferir una atenció sanitària d'alta qualitat des de la perspectiva de pacients. Treballem també amb l'àmbit de la recerca en salut i acompanyem equips per incorporar la visió de col·lectius de la societat civil en els seus projectes de recerca. L'objectiu principal de la recerca participativa és produir un coneixement que s'apropa més a les necessitats de la nostra comunitat. Entenem també la participació com un element transformador per a totes les persones involucrades, ja que permet ampliar les mirades i entendre les perspectives, les vivències de tothom. Al seu torn, la participació ens permet també empoderar. Per tant, la participació és el nostre leitmotiv. No tindria sentit parlar d'experiència de pacient o de recerca participativa sin la implicació activa dels pacients, cuidadors i altres actors.